Mini Blogman. Aquí està l'Aurora, com si estigués vivint a Alaska. No, però és que sota porto samarreta venia curta. I sí, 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 sí. I sí, sí, que sí, sí. Nadal, que si no, no fa d'això. Bueno, Happy Blogmas, happy què faràs Blogmas avui? Què faré avui? És que això va molt bé perquè fas així i et tens les cametes tancades en el sofà, però si fas així se't puja tot i se't veuen les vergonyes. A veure, vergonyosa. A veure, vergonyes. Doncs benvinguts al segon dia del Blogmas que estem fent aquí. I anem a fer unes galetes d'advent. De, no sé exactament on és, perquè no me'n recordo, ¿vale? Però jo us ho posarem aquí baix. És una recepta d'Alemanya o una cosa d'aquestes així. Un lloc d'aquests que fan galetes. D'aquestes molones. Aleshores, jo tinc aquí la xuleta. De xulet. De xulet, perquè si no, no me'n recordo. Aleshores, jo us ho explico. Aplica, aplica. S'ha de posar una olla d'aquestes. Una olla. Una olla d'aquestes. Pom. Aleshores, pom. Un quarto de tassa. Ai, no, aquest és un octavo, un quarto de tassa, que són dos d'aquestes, però que les tinc de mel, ara mateix, vale, doncs li posarem directament la mel, així, per no fer el tot. Sí. I tirem aquí, vale, i ara, ai. I si s'han de tirar en un ordre? En l'ordre que tinguis tu, home. Aleshores, aquí, za, ai, ara falta el sucre. Espera, que ara aquesta dona... Vale, per... Aquesta dona que està 3 hores per preparar-me el vídeo comença a gravar i li falta la meitat més una de les coses. De veritat, ai soledad, ai soledad. I a sobre no m'engega el llum d'aquí perquè no veiem el que està passant. Per favor, dale al play. Dale al play, no, dale a la luz, vale? O sigui, li posem aquí. Sí, això és la mel. Això és la mel, vale? Perquè ens entenguem. Vale. Sí, aleshores... Un quarto de sucre marró. Un quarto de sucre marró. Que ara anem a tallar i a buscar, encara ja està el punyeter sucre. Vale? I ara venim. Ara anem a explicar la tècnica, a veure com una persona baixeta fa per agafar les coses. Ho veieu? I no anem a buscar... A una persona alta. Ni un tamboret, ni coses. Tu saps què em va dir una vegada un que venia a fer pràctiques? Em diu, perquè jo he fet servir les meves tècniques, i em diu, no sé si te has dado cuenta, bueno, te habrás dado cuenta que yo soy alto, me puedes pedir a mí. Però és que als baixets ens agrada tenir autonomia. Sí, m'explico? És el que hi ha. És el que hi ha. Aleshores, un quarto de tassa d'aquest. Un quarto de tassa, espera, perquè em fas així i amb... Bueno, ara. Aquí, un quarto de tassa, ras, redentro. Vale? Sí, què més? I ara un tercio de sucre normal, creiem. Jo aquí sempre acabo de... Un tercio de sucre normal, què vol dir un tercio de sucre normal? Una tassa d'aquestes que posi un tercio... I tu tens una tassa que posa un tercio? No, però li posem una mica menys d'aquesta i ja està. I ja està. Pues sí, és com un entrar. Tinc un octavo. Ai, no, això és farina. Tens un octavo que no és un tercio. Que no és un tercio. Mare meva. Les coses aquestes van molt bé. Sí. Per ensenyar als nens. Sí. Matemàtiques. Ai, com ensenyo les fraccions? Doncs pues així. Pues així. Amb les tasses. Exacte. Més o menys. Vale, aquí així. Jo, a mi m'agrada escurar perquè no s'ha de tirar el menjar. I no s'ha de tirar res. Pues aprofites, fas així. Exactament. Acabes d'enroscar. Ja està. Exactament. S'ha de generar el mínim de residus possibles. I com ho fem això? Escurant. I luego pa dentro. I luego pa acá dentro. Aleshores, aquí hi ha una combinació... Mira, costa. A veure, quina combinació que hi ha? Que jo l'he fet aquí. Ara, ja està enfocat. Ara, ja està. És que hem tingut un problema. Sí. No. Bueno, aquí tenim una combinació d'espècies. Mira, espera. Sí, però un moment, és que... Ella fa... Ara diu, ara agafa aquí el plat i comences a moure't com una histèrica. A veure. Bueno, les espècies. Sí, què? Vale? Aleshores, les canto. Ai, falta una cullerada d'aigua, vale? Que ara la posarem. Tens d'agafar això... Una cucharada, una tablespoon. Sí, això és un entero. Un entero, tablespoon. Tablespoon? Quan diuen una cucharada és això. Una cucharada, una cullerada. Exacte, una cullerada sencera. Patapam. Patapam i pim-pam. I pa dentro.
Exacte. Vale. I ara canta les espècies. I ara canta les espècies. Una tablespoon de com es diu aquest? De cinnamon, de... canyella. Canyella. Aprende inglés con Aurora Bassany. Que jo no n'he posat perquè si no se'm posa el morro com la Carmen de Mairena. Ai, Carmen. I estic, hola, Irene, què tal? Com estàs? Sí, pues, com que no. Vale? Tres quartos de cucharades de té, que són aquestes d'aquí. Sí. D'això, tres quartos. Una tres quartos, que no és una entera, quartos, sinó tres quartos. Tres quartos de jengibre. Vale, de gingebre. De jengibre. Gingebre. Gingebre. Mitja culleradeta d'aquestes de té, de cardamomo. De... cardamomo. Cardamom. Cardamom, no sé. Cardamom. Un quart de culleradeta de sigui una punteta molt petita, de nutmeg. No és moscada. No moscada. Després, un altre quart de tard de culleradeta. Un altre quart, de culleradeta d'aquestes petites. Sí. De allspice. Que aquí hem tingut un problema molt gros. Què te vull referir? Perquè pensàvem que era una cosa que venien preparat i així, pues no. Resulta que és... pimienta de Jamaica. Aquí. Pebre de Jamaica. De tots conegut. De tota la vida. En polvo, tot. Després, en polvo, en polvo. En polvo. Després... polvo! Clau. Clau. Si tot va... tot va... tot va al mateix lloc. Tot va d'això. I després, un octavo, que és superpetitet, és aquesta d'aquí. Un vuitè. Un vuitè. Una vuitena part. Ves que vaig fer mates, meitat català, meitat castellà, tinc un oliu amb això. De cayenne pepper. De pebre de cayena. De cayena, vale? I després ja posarem altres coses, però que les... igualment ho deixarem aquí sota. Sí, sí, ell el paper aquest el traduirà al català com si sabés. I ens posem això aquí dintre. A veure, tot l'espècimen és important sempre en banda sonora, eh? Ja sabeu, sí. L'Aurora... ta-ta-ta... posem aquí... flis-flis-flis... i ara... flis-flis-flis... i ara posem i ara. El foc, encenem... encén el foc. Encén el foc... però al mínim, no? Al mig. Al mig? Sí. Vale. Ni petit, ni... ni fort, fort, ni fort, ni fluix! Vale, llavors hem d'esperar que el sucre es dissolgui una mica... ara s'ha de dissoldre el sucre, no? Sí. El sucre! El sucre! El sucre! El sucre! S'ha de dissoldre... ai, aquesta cuina és una mica petita. És que... sí. És superràpid, eh? No és de... Super. Mira quina rapidesa. Home, que no es diguis, ai, vaig a posar l'olla al foc i dos minuts i... no. I me vaig a fer el cafè. No, no, no. Vale, o sigui, vaja. No. Llavors, ell ho explica, em sembla que ho explica en anglès, perquè l'entenc. Més que no perquè l'entenc. Perquè n'hi ha un altre que estava en alemany i no entenia absolutament res. Doncs... bueno, total, que desfacis total. Això i facis el caramelo de tota la vida de Déu. Així, amb les espècies. Sí. Aquí posar... sí, això hi ha unes galetes a la nostra cosina, que són fineses. És que són totes les... és que és tot del mateix puesto. Ja, però és que és quasi igual, perquè també et fa fer un caramelo, aquella... sí, que passa, li posen mantega. Llavors, sí. Són totes les galetes del nord d'Europa, que es fan per Nadal, sí. Que cada país té la seva variació variada, variació. Sí. A veure, com fas la variació variada? La variació variada, variació. Ai, que me vario, ai, que me vario. Així. Me vario i me desvario. Me desvario. Aleshores, ara això ho tenim aquí. Veieu que agafa aquest coloret així sí, més... sí, de tostao. De tostao. De toast. De toast caramel, toast, no? Toast caramel. Que és com ha de quedar. Sí. Llavors, ara ho traurem del foc. Ja està. Sí, si t'ho dic que és superràpid. Xup, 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 no ha de deixar que bulli. Ni res, s'ha de dissoldre tot. Mira, ara segur, veieu que sí. Està dissoldre tot, perquè sí. Aquí, mira, han veus? Passat dos minuts aquí. És que no, no ha de passar més. Vale, no, vale, ara que ja no deixo. Si tu has de treure, treu. Ara ho traiem. Què faràs ara? Deixaràs reposar? Deixaràs reposar 5 minuts que es refredi una miqueta, llavors li posarem el huevo, li posarem la farina, li posarem el sal, li posarem... ja tornem, 5 minuts. Sí. Oh, meravella! Oh. Han passat 5 minuts! Ja està. Doncs ara anem a pel que falta. Vale. Vale? Que li posarem una mitja cullerada... sal kosher. Sal kosher, com que no n'hem trobat així, doncs hem agafat... sal marina, que val igual. Que val igual, mitja cullerada, vale? Més o menys. Així. Que de fet la sal kosher és sal del mar. És... vinga, pa dentro. Vinga. Vale. Una teaspoon... sí.
de bicarbonato. Bicarbonato. Que això és com en comptes del llevat, a vegades s'hi posen a les postres. Sí, amb aquesta... és que ho he estat mirant, ¿vale? Aquesta és alemana. Sí. És la versió alemana que es deia Pfeffernot. Pfeffernot, que és peppernot. Que vol dir, pues això, galetes de pebre. Bueno, no, nueces de pimiento. O de pebre. De pimiento, venga. De pebre. I un pimiento! I un pimiento! I llavors aquí diu, 2 cullerades grosses de heavy cream. Sí. Vale? Diu que li pots posar o nata. Sí. O si no, li pots posar llet. Vale. Nosaltres li posem nata. Sí. Una... I doncs, és que clar, Alemanya, Estats Units i tot això tenen la nata, la heavy cream o no sé què. I sí, és com tot estan... fan d'això. I llavors... Això ho posem aquí. I llavors... Un huevo batido que hi he agafat. Dic, doncs pues ja ho fas dintre d'aquí, així remenes una mica, acabes d'escurar i... Ai, el reciclatge, no sé què. Doncs pues esto es reciclatge. Esto es reciclatge. I lo demás... Cas un rondo... Són punyetes, aquí. Vinga, molt bé, fantàstic. Fantàstic. Aleshores, ara s'ha de... Té la posta que pagui, perquè això ja el foc està apagat. S'ha de remoure. Vinga, remena. Remena, remena, nena. Aquí. Espatachof. Espatachof i espatachof pinchof. Vale, que quedi tot ben amalgamat, no? Diguem-ne. Sí. Vinga, és sucre, clar, és que quan es fa... Es solidifica el carmelo. Sí. I si no, li posem un punt. Sí. Clar, és que el problema és que si ho poses molt calent, l'ou es qualla. Però si ho poses molt fred, també el sucre es comença a... Per això, 5 minuts. A solidificar. 5 minuts. Sí, 5 minuts si vius en una casa molt freda o vius a, jo què sé... Al Polo Norte. A l'Empordà, no cal, però a l'Empordà igual amb 3 minuts ja ho tenim, si ho fa tramuntana. Sabeu, no?, el que us vull dir. En 5 minuts ho pots trobar. Ah, no. Si no ho deixis allà al mig, saps? Què vull dir-te? Perquè trobes la barreja a Alemanya pròpiament. No, perquè la tramuntana va cap a baix. És igual, el que sé. Bueno, a Alemanya del Sur, que és... Que és Baviera. No, a Alemanya del Sur, que és... Com es diu això, Mar? Mira, enfoca'm a mi, que és com... Ah, no le viene. Mallorca. Mallorca, exacte. Això. Ui, lo que ha dit. Dicho. Bueno, aquí tenim 2 tasses i media de farina. Molt bé, vale. Em sembla superbé. I ara aquí... Tot així, de cop, No és que diguis... No. Llavors aquí ara t'has d'entretenir... Sense paños calientes. Without paños calientes. Però nosaltres som polilingües. Oh, i tant. Que dient? Oh, i tanto. Polilingües i poli tonteries. Sí, sí. Polifòniques, poli... Cacofòniques. Poli lo que vulguis. Polièdriques, polizontes... Ara la mare aquí ha dit xurrades perquè compren... Que també això es pot passar ràpid, però bueno, ella ha de dir xorrades també. Molt bé, sí. Aurora, ho estàs fent molt bé. Bueno, pues ho passem ràpid perquè no té gaire d'això i jo així no puc mèrit. Estar, que, o sigui, perquè no ho veieu, però és com... Mireu, com ella està així, vale, perquè jo pugui entrar amb la càmera. Vale. Aleshores, ella m'està dient com apaga la punyetaríssima càmera, gràcies, perquè jo pugui fer bé la feina. Posa-la, doncs ja està. Fins ara. Edició! No! Pues mireu, ja està. Ja està. Així, i doncs el que s'ha de fer és, tu ho poses aquí. Sí, en el paper film. Amb el paper film que hem preparat abans. Sí. Això és com... Ah! Ha quedat una mica mazacote, no? Sí, és que queda així. Vale. Queda així. La pasta de galetes que sol ser de mazacote, sí, diguem-ne. Sí, però com que és d'aquesta mel i això encara és més... És més massacot. Ell es cura. Jo es curo. Perquè és aprofitada. Bueno, aprofitada d'aprofitament. Sí, d'aprofitar coses, no? Que de l'altre una mica també. Oh. Perquè de mi t'aprofites. Oh. Però, bueno... Oh! Vale, llavors aquí el que diu és apreta per aquí... Ai, que s'ha quedat aquí. Apreta per aquí, apreta per allà... Apretar una mica, se m'ha quedat aquí enganxat això... És que això és molt... Vale, doncs és aprieta... Aprieta.
Vale, que quedi tota la bola compacta, diguem-ne. Sí, aquí enganxar així, així, sí. Més o menys, més o menys, aquí així, ben... xafa, xafa. Sí, però és que sembla bola una mica agradable a la vista, home, has fet un trunyo, Aurora, així, no sé. Bueno, perquè no s'han d'estirar i no s'ha de fer res. No, però una mica, que tingui una mica de forma, no sé, l'estètica. Mira, l'estètica, la que... Vinga, i ara què fas? I ara poso la nevera i s'ha de posar un o dos dies, que ha d'obrir la porta i espera un moment. Nevera, ho poso aquí on pugui, de la nevera. Sí. Ho deixem, diu, un o dos dies, llavors s'han de fer boletes i posar bueno, al forn. Tornarem, tornarem. Sí, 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 ja tornarem. Tornarem. Tornarem! Anem, a netejar una mica la cuina. Volveran les mariposes, com era? Jo què sé. Les golondrines, no? Volveran les d'esto golondrines. Apa, adeu, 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 adeu. Vale, pues anem a fer les galetes. Han passat més de dos dies, però no passa res, perquè nosaltres sabíem que no podríem i vam agafar i vam dir, pues ho fiquem dintre el congelador. I llavors avui hem dit, pues anem a fer-ho, tallem del congelador. És fàcil. Aleshores, posem a dalt i a baix a 100... Ai, espera. A dalt i a baix a 190 i aquí així. A precalentar. Precalentar. Ara està precalentant la banda al forn. Està aquí fent d'això. I anar cap aquí. Vino cap aquí. Que això és molt fàcil. Molt fàcil. Has d'agafar, sí. Treure-li el papelillo. Sí. Aleshores, ho pots fer amb una cullera d'aquestes o jo agafaré la d'aquesta de mitja tassa de... Sí. No, mitja cullereta de... The tablespoon. Sure. The tablespoon. Aleshores, és... Agafo d'això... Boleta... El senyor aquell ho fa amb una dels gelats, però sí. De petites. Aleshores, com que aquí no en tenim, passo d'anar a comprar una d'això de gelats per... Pues cadascú petita. Ho fa amb el que té, bonament, i ja està, eh? I ara tu aniràs a fent aquí boleta a boleta i deixant-lo a la fafata. I deixant-lo a la fafata i després, pues al forn. Molt bé. Vale, pues ho deixem aquí i després ja... Molt bé. Tornarem. Molt bé. Jo sola fent les boletes, jo sola aquí, boleta per arriba, boleta per abajo, sense cap ajuda. Mira, Aurora, mira, Aurora, no me hagas de referir, no me hagas de que referir. Me referiré. Vale, doncs ara tenim aquí les boletes, el posem aquí a la meitat i... A la part del mig, part senyors, del mig, molt important. I uns 10 minutets. Put in the oven. I tornem dintre 10 minuts. Eso. Au. Au. L'Aurora no sobrecocina. Bueno, és que diu, no, don't overcook, que vol dir que no és un overcook, que no és un albaricoque, ¿vale? Overcook, que vol dir que no sucarrimis, sí. No que no lo sobrecocines, Aurora. Vale, en 10 minuts, però se'ns ha anat una mica la pinça, aleshores. Hem sortit overcook. No s'ha cremat, no s'ha cremat. Això, està oh. Aquí. Oh. Oh! Deixarem aquí ara que es refredi una estoneta, sí. Perquè si ara ho toquem, ens cremarem els dits. És que diu 20-30 minuts de refredar, eh? Sí, sí, diu 20-30 minuts de refredar, aleshores... És que quasi tira tot. Però ja estava intentant dissimular. Ja, però... Ja estava intentant dissimular aquí, no? No sé què. I deixar, bueno, que diu... 20-30 minuts. 20-30 minuts que es refredi, llavors farem una glaça i així, ho posarem, que ja ho diu, posarem, s'haurà de secar i ja ens ho podrem menjar. Molt bé! Molt bé! Apa, siau! Apa, ara! Ja? Què? És que no... O sigui, es posa així i ja està. Bueno, anem a fer el glaciado d'aquí sobre, vale? I és molt fàcil, sí? Has de posar 3 cullerades d'aquestes de sucre glaç. Oh, estaria bo, no sé què, sí, però és que també l'altre porta pebre i porta coses que piquen. Aleshores farem una... Hola. Això aquesta mida és una tassa, eh? Sí. 3 tasses. 3 cups. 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 No, cup. Cup. I 3. Hola. Més o menys, això era de 400 grams. Més o menys són 400 grams, eh? Aquí. Més o menys. Més o menys. A ojo, de buen cubero. Aleshores, són 3 cullerades de suc de llimona. Fem. Xis, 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 xis. I com que no sabem quan és, agafes un exprimidor d'aquests de petits de tota la vida. Sí, de tota la vida de Dios. Tu exprimes el llimon. El que mal... Radical atac!
que els que sigueu grans pues, tindreu la d'això. En són, espera, falta, que no ho veig. 3 culleres d'aquestes. És que tinc la xuleta allà a la nevera. Fem. A veure com ho fas, això. Una! O sigui, tu tens 2 sets, el set de tasses i el set de culleres. Sí. Saps que no m'havia fixat jo? I que no m'he dado. 3. Va bé. Ara paga, perquè tinc allà el de remenar. I no me lo podia coger todo usted. Perquè no m'he recordat. Ai, senyor. Oh, màgia! Llavors el que s'ha de fer és... Només amb 3 tasses es sí, glacia? Perquè no, sí, perquè no necessita molt talla d'això. Ah, sí. Això fa així. Vas fent així. Si veus, si veiem que queda molt espesso, perquè també depèn de la humitat que fa. De què pen? Depèn de la humitat, del no sé què, de tot, i com que això veig que no tira, li posarem una miqueta més. No tira. És no que tira. A mi em semblava poc, eh? Jo sí, però a vegades... No tinc molta idea de lo que és el món del glaciado. Sí, però és que la que et passes una mica, la lies molt parda. Ah. Llavors, és millor anar fent... Doncs pues ara ho tallarem quan estigui, perquè no té més, s'ha d'anar remenant i anar posant llimona fins que quedi una mica líquid. Vale? Jo vull fer càmera ràpida, que en fi em fa molt de rissa. Doncs pues vale. És que sempre em dius, ara tallarem, i a mi em fa molta rissa la càmera ràpida, i tu em tens castigada sense càmera ràpida. Vale, no, però som càmera ràpida, vale? Però molt ràpida, vale? Vale. Que se'n senti... Una. Se siente. Es por menores, es por mayores. Si apenas la llevo a lanzar. Ahora sí que tiene la consistencia. I ara... Ara sí! Vale, aleshores ha de quedar com així. Com molt viscoso. Viscoso, però sabroso. Com el Rei León. Mm-hmm. Aleshores, ara la idea és... Jo deixaré això aquí. Sí. Agafar boleta. Sucamenta. Vale, jo ho faig així una mica per treure-li... A l'exceso i aquí. Boleta. Suco, boleta i ala, i aquí. I així totes. Molt bé. Tatxan! Oh! Ja està. Han quedat boníssimes. Ara el que... Què has fet? Un moment, heu fet la glàcia així com estaves fent? Com estava fent, les ho hem deixat secar i ara pues, ja està així. Però una quanta d'estona, eh? Les hem deixat. Tot el dia. Aleshores, ara el que farem és provar-ho. Perquè, sí, molt bé, les hem fetes, són d'aquestes alemanes que no hem provat mai. Aleshores, pues, ara s'han de provar. Té. A veure, espera. Una. Dame. Mm. Jo m'agafaré una altra aquí. Preparada? Llestos i ja. Tan bones. Estan molt bones. Sí. Va. Aquí això. A veure, són un gust raro diferent, perquè aquí no estem acostumats a aquest tipus de galetes. De sabors. De sabor, però són unes galetes picants, perquè la massa és picant, que porta caiena i porta pebre. I així, i la glaça de sucre amb la llimona li dona un sabor mono. Aprovades, Aurora? Sí. Apa, despedeix. Adéu. Subscriviu-vos al canal, doneu-li el like, la campaneta, i a més, qui vulgui, en el clap clap ens podeu fer claps i així ajudeu al canal. Vale? Eh que sí, Aurora? Apa, siau. Adéu.